vegada tres superherois que es deien Batman, Spiderman i Hulk. Ells defensaven la justícia i lluitaven contra el mal. Ei, Batman, estàs malalt? Sí, tinc la grip. Ha, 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 ara ja no em podràs tirar la bomba nuclear. Per què em dius això? Perquè no ets el meu amic. Llavors Batman es va enfadar i va anar a la teranyina de Spiderman. Tu tampoc ets el meu millor amic, Spiderman. Em cau fatal, Batman. Ja n'hi ha prou de baralles, nois. D'acord, Hulk, et farem cas durant tot aquest dia. I els tres superherois es van anar al parc. Ei, nois, ens anem a tirar per al tobogan? Vens amb nosaltres, Spiderman? Que guai! No m'estic divertint. I tu, Spiderman? Ho trobo una mica divertit, però ja m'he cansat. De cop i volta, els dos amics es van mirar a la cara i es van adonar que continuar enfadats no tenia sentit. Perdó, Spiderman, ets el meu millor amic. Ho sento, Batman, ets el meu millor amic. Llavors, tots es van anar a casa i, compte comptat, ja s'ha acabat.